Exercicis d'espatlla 4. Els objectius són reduir el dolor, millorar la mobilitat i enfortir la musculatura per tal que pugueu moure el braç més fàcilment i torneu a les vostres activitats laborals i esportives. Mentre realitzeu els exercicis podeu notar tibantor però no dolor. Seguiu les instruccions d'ell o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Escalfament. Inclineu el cos endavant, recolzeu-vos sobre la taula i deixeu el braç penjant com si fos un pèndol, dibuixant cercles. Així alleugereu el dolor i preparareu l'espatlla per l'exercici. Exercicis d'enfortiment Agafeu una goma elàstica i trepitgeu-la. No aixequeu el braç cap endavant ni cap al costat, sinó en diagonal. Pugeu-lo fins on us permeti el dolor i intenteu arribar cada dia més amunt. Estireu-vos boca avall, amb el braç per fora del llit. Aixequeu el braç cap endavant i després cap al costat, alternativament. El polsa sempre ha de mirar cap al sostre. Passeu la goma per sobre d'una porta i estireu d'ella cap a baix i una mica enrere, ajuntant els homòplats. Lligueu la goma al mànec de la porta i estireu d'ella amb els colzes enganxats al cos. És important que ajunteu els homòplats cada vegada. Ara feu el mateix però amb els colzes amunt, a l'alçada de les espatlles. Ajunteu els homòplats entre si cada vegada. Exercicis progressius per millorar l'estabilitat de l'espatlla. Poseu-vos a quatre grapes. Eleveu el tronc, empenyent el terra i i mantingueu la posició uns segons. Si podeu fer-ho més intens, realitzeu el mateix, però recolzant-vos només sobre el braç afectat. Quan us sigui fàcil, passeu a mantenir la posició de planxa. Pressioneu el terra com si us en volguéssiu allunyar. Intenteu aguantar-vos només sobre el braç afectat. El següent nivell és moure objectes d'un costat a l'altre mentre us manteniu sobre el braç afectat. Estiraments Amb el braç afectat toqueu l'espatlla contrària. Acosteu-lo cap al pit fins a notar tibantó i mantingueu l'estirament. Després, Relaxeu-lo una mica i deixeu-lo reposar sobre la taula uns segons. Estireu-vos sobre el costat afectat amb el braç a 90 graus i doblegueu el colze. Amb l'ajuda de l'altre braç, porteu el palmell de la mà cap al llit. És molt important que mantingueu els estiraments al el temps que us indiqui el o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni